Després de la patacada en l'última jornada d'hoquei lliga al pavelló municipal Joan Ortoll, el Reus Deportiu Miró ha de canviar radicalment el xip per disputar el segon partit de la fase de grups de la Lliga Europea. Els roig i negres són primers a la classificació del grup A en vèncer el Dinan Kever el passat 19 d'octubre per 6-2 al Palau d'Esports. Sabemos que ahora lo que toca es Italia y no hay que lamentarse y quedarse anclados en este fin de semana y viajar, hacerlo lo mejor posible allá, ganar y volver a Reus con los 3 puntos para seguir en Europa con las máximas opciones posibles. L'any passat els del Baix Camp van encetar la seva participació a la Champions amb aquest mateix desplaçament i van perdre amb un resultat de 3-1. Verona va ser un dels protagonistes del duel, però aquesta temporada ja és jugador de l'Sporting de Portugal. En la tornada, els roig i negres van aconseguir remuntar el partit davant la Bombonera plena de gom a gom en un maig que va finalitzar 6-3, però res va ser suficient per garantir la classificació dels ganxets als quarts de final. Preparats per no tornar a ensopegar amb la mateixa pedra, aquest cap de setmana italians i reusencs es tornaran a veure les cares dissabte a partir de les 9 del vespre, a l'Eugenio Castellotti.